va escapar un malalt depressiu del centre psiquiàtric de Barcelona. L'intern està qualificat com a molt perillós. Dues alemanes han estat assassinades per un turista holandès de nom Horst Frank, el qual ha estat detingut aquest matí mateix després de confessar el doble crim. S'han localitzat 200 quilos d'heroïna en una cova prop de Sant Pere de la Costa. Què vol dir això? Què és aquesta falta de respecte? Fora d'aquí! Fora d'aquí! Fora d'aquí! Fora d'aquí! Fora d'aquí, profanadors del temple! Fora! Aquesta és una casa d'oració i vosaltres la convertiu en una casa de... On he anat a caure? Sí que s'esvera aviat, mossèn. Encara n'haurà de veure de pitjors. Pitjors? Pitjor que la profanació del temple? Qui és vostè? Sóc la majordona. Em dic Bàrbara. Jo vaig tenir cura del capellà que hi va haver abans que vostè, que el cel sigui. Vostè és el pare Balí, oi? Sí. I em sembla que és el primer cop que està en un poble com aquest. No m'imaginava que pogués existir. Doncs encara n'haurà de veure més de disbarats. Ja ho veuràs. Perquè si jo he vestit aquests hàbits, si jo he estudiat al seminari i he triat la vida de castedat i recolliment que porto, ha estat únicament per lluitar contra el dimoni. I us ho dic content i orgullós, germanes. No us ho dic amb por, germanes, perquè sé que m'he ficat en una lluita que tinc guanyada per endavant. Perquè, escolteu-me, germanes, que aquesta és una veritat irrefutable. Déu sempre guanyarà Satanàs, igual que el va vèncer en el seu primer combat, perquè Déu és invencible. L'única cosa que permet que guanyi el dimoni, germanes, és la inatenció. Vull dir la distracció. M'esteu escoltant, germanes? La relaxació de costums. Estic parlant amb vosaltres, germanes! L'altre mossèn al principi també es desesperava. Però després es va resignar. No, no, no! No ens hem de resignar. Ho va deixar córrer. No hi ha res a fer. I tant que sí. Hem de lluitar. Tenim la lluita guanyada. Déu sempre guanya. No pas aquí. Déu sempre guanya a tot arreu. No. No pas aquí, mossèn. Aquest poble està condemnat. No hi ha salvació possible per a ell.
L'anterior capellà va morir, oi? De què va morir? D'accident. El va atropellar un cotxe. Un cotxe que ningú no sap d'on va sortir ni cap a on se'n va anar. Pobre mossèn anava per la carretera llegint el seu breviari, com sempre feia. I tot d'una, en un revolt. Ningú no sap què va passar. Quan el van recollir no tenia cap os sencer. Era mort. Vol dir que el van assassinar? No, i ara, Déu me'n guard, jo només dic el que va passar. Sí. Està tractant d'avisar-me. Tracta de dir-me que si lluito corre un perill monstruós. No. Sí, sí, ja l'he entesa. Però vull que sàpiga una cosa. Si el meu predecessor va sucumbir a les forces del mal va ser perquè es va resignar, perquè es va relaxar. No es pot afluixar mai amb l'enemic. Sempre s'ha d'estar alerta. La creu en una mà, l'aigua beneïda a l'altra i protegits per l'armadura de la fe. Així és com serem immortals. Sí. El drac i els àngels van combatre. Però no va vèncer i no va haver lloc per ell al cel. I vaig sentir una forta veu al cel que deia: ara és arribada la salvació, el poder, el regne de Déu, perquè ha estat vençut el gran drac, la serp antiga que anomenàvem dimoni o Satanàs. Sí, sí, mossèn. Hem de fer-ho. Apocalipsi, Sant Joan, 12:7. O una cosa així. Només amb la nostra resistència assolirem la victòria, mossèn. Encara que li costi de creure, aquest poble és la porta de l'infern. No em costa gens de creure. Per això sóc aquí. Per això he professat. Per lluitar contra Satanàs. I sabent que aquest és el seu refugi, haig de començar la lluita ara mateix. No, si li plau, no surti així. És clar que sí. Ara és el moment propici. Els dimonis els agrada la nit. Ara me'ls trobaré a tots. Però no pots sortir vestit així, mossèn. Si el veuen venir, s'amagaran. Vingui. Jo tinc robes aquí per poder-lo disfressar. Thank you.
Teníeu raó. La boca de l'Avern, l'amagatall del maligne, és aquí mateix, en aquest poble. De debò? Ara ja sé on és el camp de batalla. Ja sé on he d'anar. Primer a desafiar-los i després a entaular el combat. Vol dir que és prudent. Però què es pensa? Aniré armat. Miri, miri. No, no. Portaré amb mi aquest cilici. El dolor corporal m'ajudarà a combatre qualsevol temptació. I per si un cas, una ampolla d'aigua beneïda i... la creu. Sobretot la creu. I alls? No em pensa portar. Els alls són supersticions, dona. No confongui. Gràcies, Déu meu. Gràcies per haver-nos enviat aquest arcàngel que salvarà els justos del nostre poble en el vostre nom. Una cosa d'aquesta. Un rap. Què? Un rap. Coca-Cola amb ginebra. Un rap. Ja, ja. Ballos. Enganxada aquí dintre i no em dóna la gana. Qui es pixa i es caga a la vista de tothom. Que pecat, enllesteix. Tu a què creus que es dedica? Va molt col·locat. És un místic. No t'agradaria conèixer-ho? No sé. Em fa por. Thank you.
ets bona. Estàs posseïda, però has reposat el dimoni. Tens un bon cor. L'he vist. He vist el dimoni en persona. Em venia a buscar, però jo no he reculat. Ha reculat ell. Deixi-ho córrer, mossèn. Potser sí que són forces massa poderoses per nosaltres. No, no. No puc fer-me enrere ara. Si ho fugés, les forces del mal s'apoderarien de mi. Em passaria el mateix que li va passar al meu predecessor. Jo he llançat el guant. He proposat el combat i no puc fer-me enrere ara. Ajudi'm, madre. Ajudi'm. Així. Així. He de castigar el meu cos de manera que qualsevol atac de Satanàs sembli una carícia, una benedicció. Més fort. Més fort. Nena, què passa? Que no sóc prou guapo, tira, nena, deixa-te la fugi, que tinc una fugi. Posa't aquí, que et faré una foto. Tira la foto, nena, tira la foto i fica't la càmera al cul, fica la càmera al cul, que condés, que tinc una tranca, ja. Ei, ei, però escolta, però això és una església. Ja m'havien dit que ho era. S'està fresquet aquí. Mira què diu aquí. Prohibit entrar amb pantalons curts, banyador o escots generosos. Ei, Emma, com és el teu escot? Qui és generós o és davant? A veure, deixa'm estar. Passa't de la foto. Ah, què passa, no? Deixa'm estar. Què passa? Que és un sacrilegi això de tirar fotos, eh? Ui, ui, ui. Caducitat, abolició! Sacrilegi, ja et donarà. Deixa'm! Vinga, va, pareu, vine a la platja. Deixa'm estar. Ah, a la platja. Quin mal rotllo. I a tu no em parla marxo, nena. Deixa'm estar, sóc un cap de pols. Ui! Vinga, vamos a la cama. Nena, que és per avui. Ei, on aneu? No us voldreu pas banyar, ara, no? Oh, i tant. No és bo ficar-se tan sovint a l'aigua, Eva. Calla, passat. Ai. Està bé. Purifica el teu cor de tota brutícia. Renta el teu cos amb aigua pura. Ella prefereix la llum, l'aigua del baptisme.
Jo et batejo ara amb aigua perquè et converteixis. Aquell qui ve darrere meu, però, et batejarà amb l'Esperit Sant i el foc. Mateu 3, 11. Ella és bona. He descobert una ànima bona enmig de totes aquestes forces del mal. Aquest serà el meu triomf, el meu primer triomf. La salvaré. Aquesta nit aniré al forat del dimoni i li prendré una de les seves criatures. Serà una prova de força per part meva. Li faré un exorcisme. I la portarà aquí, a l'església? No. Normalment el lloc de l'exorcisme és la casa del posseït. I la cambra que es tria ha de tenir una significació especial pel posseït. Per exemple, el seu dormitori. A veure, ho tinc tot? Sí. L'estola, l'isop, el llibre. Què em falta? Les corretges per si un cas calgués lligar la posseïda. I això. Quina quantitat d'aigua beneïda. Vol dir que en necessitarà tanta. No tot és aigua beneïda, estimada Bàrbara. Totes les armes són poques i es tracta de lluitar contra Satanàs. I haver feu ploure sofre i foc sobre Sodoma i Gomorra. I va destruir tots els habitants i tota la vegetació del sol. I la dona de Lot es convertí en estàtua de sal. Gènesi 19:24. Vols un raf? Te l'he demanat per tu. Gràcies. Com et dius? Avelí. Avelí. Jo em dic Eva. Eva i Avelí. Fa parella, no? Celebrem. Ballem? No. Podem... M'agradaria... Podem anar a alguna cambra que tingui alguna significació especial per tu? El teu dormitori. Ah, carai. Sí que vas de pressa. Però ens acabem el rap abans. És que vull veure com la tens decorada. La decoració. No res. Coses íntimes, manies. Ah, ja. El pijama, el raspall de les dents, els condons... Els què? No res, no res. Vols beure alguna cosa? Vols un porret? No, mira, prefereixo anar per feina. No, mira, prefereixo anar per feina. Lluís, què dimonis hi fas aquí? Com has entrat? No, te'n recordes? És una trampa! És una trampa! Eva, sóc la Carlota, obre'm! Eva, voleu obrir? Eva! Eva, Eva, obre'm! Eva, sóc la Carlota!
filla de Satanàs. Ella era una trampa del maligne per eliminar-me. I tu també ets una trampa! Immunda carronya! Avui s'acabarà el regne del dimoni a la terra! Avui enfonsaré el vostre poder! No! Socorro, Felix! No, ajudeu-me! Neteja això i guarda-ho. De moment no ho necessito. De debò. De debò. Ara genolla't i risa. Hem expulsat el dimoni d'aquesta Sodoma. Lluat sia Déu. Resem. Tranquil·la, no passa res. Jo obro la porta. De segur que venen a reclamar els meus serveis. Hola. Doctor. Per fi t'hem trobat. Què tens a la cara? No res, he caigut. L'ha atacat. Li ha causat algun mal. Què diu ara? El pare Avelí és una persona molt correcta. Senyora, el pare Avelí, o més ben dit, el cos del pare Avelí l'hem trobat fa cosa de dues hores enterrat al costat de la carretera. Com diu? Aquest home no és el pare Avelí. Ell ha estat qui l'ha matat i li ha suplantat la personalitat.
Oi, Gabriel? Sí, doctor. Però per què ho ha fet? En Gabriel és una persona intel·ligent, però pateix un cert desequilibri mental que el converteix en algú sumament perillós. Fa una setmana que se'ns va escapar, però ara per fi el tornarem al lloc on li correspon. En quant a vostè, senyora, ens hem posat en contacte amb el cardenal. No convé que això es sàpiga, entén? D'aquí uns dies es presentarà el nou rector a fer-se càrrec de la parròquia. Senyora? El meu nom és Gabriel, em sents? Gabriel! I et dic que no miris enrere, pecadora. Doncs com la dona de Lot et convertiries en estàtua de sal. Segueix el meu camí. Pensa que tan sols hem guanyat una batalla i que la guerra és llarga, molt llarga. Un incendi provocat ha destruït totalment la discoteca de Sant Pere de la Costa i de moment no s'ha trobat cap supervivent. L'incendi s'ha originat després que dos joves, identificats com Eva Mallol i Lluís Morató, han llançat dos còctels Molotov a l'interior del recinte, que en aquell moment estava ple de gent. Els autors de l'atemptat els ha trobat morts hores després la policia en un apartament de la mateixa localitat. Segons sembla, la causa de la mort ha estat el suïcidi, que ha seguit presumiblement un ritu satànic. Lluís Morató l'han trobat amb una creu clavada al coll. A hores d'ara, la policia i els bombers continuen les tasques de desenrunament, però la possibilitat de trobar algú en vida és pràcticament nul·la a causa, principalment, de les hores que han passat des que s'ha extingit l'incendi. És difícil trobar explicació per a aquestes coses. Semblen fruit de mentalitats diabòliques, oi? Aquests pobres nois, just quan començaven a divertir-se. És un cas similar al que presentarem la setmana que ve. També llavors tot se'n va anar a Norris quan algú començava a divertir-se. Thank you.